Barcelona és, per si mateixa, un museu d'història a l'abast dels ciutadans. En els seus carrers, en les seves places, conserva la memòria dels que l'habitaren al llarg dels segles. Aquest conglomerat de formes i de volums reflecteix una personalitat que ve definida per la suma de les unitats singulars, incorporades al llarg del seu creixement com a ciutat. Aquí, les coordenades, temps i espai posen al nostre abast la mesura del desenvolupament d'un nucli urbà i del motor social que la fa créixer. La Barcelona d'avui continua recordant i sent fidel als que l'han anat moldejant al llarg dels segles. Sovint, però, el reconeixement històric arriba ben tard. Present i passat. Potser són tots dos presents en futur, i el futur contingut en el passat. Si tot temps és eternament present, tot temps és irredimible. El que podia haver estat és una abstracció que resta possibilitat perpètua. Sols, en un món d'especulació, tant el que podia haver estat com el que ha estat tendeixen a un sol final, que és sempre present. Aquesta afirmació pot ser una bona definició per a una ciutat com Barcelona, que ha vist com el seu creixement contemporani s'articulava davant del repte d'unes fites puntuals. L'últim, a la ville de Barcelona, Espanya. Aquest poema, però, pot també definir el recorregut vital i professional d'un barceloní d'excepció, el de l'enginyer de camins, canals i ports, Pere Garcia Fària. La biografia d'aquest tècnic palesa que el concepte de temporalitat té una importància relativa. De fet, ell fou un home que, contemporani i modern a la seva època, s'avançà més d'un segle a la seva societat, amb un projecte modèlic, el Pla de Sanejament de Barcelona. Els 69 anys de vida de Pere Garcia Fària s'iniciaren el 2 d'abril de l'any 1858. La ciutat estava a punt de començar una transformació que la duria a convertir-se en la Barcelona que avui coneixem, ja que l'enderrocament de les muralles mitjavals obria el pas a un projecte conegut ara arreu del món, l'Eixample. Encara que Pere Garcia Fària nasqué a Barcelona, el primer assentament familiar a Catalunya tingué com a marc la cartoixa d'Escala Dei, situada al Priorat. En aquest indret es dedicaven al conreu de la vinya, amb la que elaboraven un vi molt prenat. Ell fou l'únic dels 5 germans barons que seguí la carrera d'enginyer de camins. Els 4 restants es decantaren per l'advocacia, la música, l'enginyeria industrial i el conreu de la finca familiar. El origen de la familia García Faria es muy antiguo. Es decir, incluso yo encontré en la Biblioteca Central unos libros en los cuales hablaban ya de la familia, remontándose a los tiempos de Isidro Labrador y más antiguos aún. Entonces, lo que sabemos exactamente ahora es de que desde España se marcharon los Faria de aquí a Portugal y de Portugal a Brasil. Y luego volvieron otra vez aquí a España y después entonces ya hubieron un señor que estuvo en Sevilla. De Sevilla este Faria vino a Cataluña, se estableció aquí, se casó con una señora Rosa, me parece que García, y entonces después de estos ya viene la familia de mi abuelo. Econòmicament, la família Garcia Fària s'enquadrava en el grup de burgesia urbana, alts funcionaris i persones benestants de professió liberal. L'assentament a Escala Dei s'havia produït dins del marc històric de les desamortitzacions dels béns eclesiàstics que tingueren lloc al nostre país des de finals del segle XVIII
fins a mitjans del segle XIX. Pere Garcia Fària fou un professional al servei de la comunitat, tant en la feina quotidiana com en accions singulars i carismàtiques. La primera d'elles es remunta a l'any 1885, quan fou nomenat delegat del govern al manicomi de Sant Boi, per tal que intentés sufocar l'epidèmia de còlera que s'havia declarat en aquesta institució. L'eficàcia de la seva actuació el beneficiarà amb una reial ordre, com a mostra de l'agraïment de Sa Majestat. Recuerdo lo del manicomio porque abuelita me lo había contado muchas veces, contándome precisamente lo valeroso que era y que ella le había dicho cuando sucedió la epidemia esta, que salieron de allí los médicos y los enfermeros y los dejaron solos. Y mi abuelo dijo que no había nadie que quisiera ir allí a hacer los albañales, entonces eran todos pozos muertos y claro, se infectaban. Y mi abuela no quería porque, claro, tenía los hijos pequeños y consideraba que se podían contaminar y que además era un peligro para él y que iba a hacer ella con los niños pequeños, cosa muy natural en una madre, ¿no? Pero mi abuelo le contestó que era inhumano dejar a aquellas personas así, en que estuvieran locas. Y se ofreció para ir. Y verdaderamente pues estuvo él allí, hizo los albañales, se cortó la epidemia. Y claro, fue un acto de verdadero heroísmo, ¿no? Creo que el rey lo premió y le dieron, no sé si fue entonces, que le dieron el bastón de mando de Barcelona, de la ciudad y todo esto, por el coraje que había tenido. El 9 de gener de 1889 es va casar amb Manuela de Muntenys i Xuriguer. Per a Pere Garcia Fària, aquest matrimoni va significar el desenvolupament de tot un món familiar. Es varen establir a la plaça del Duc de Medinaceli, un dels enclaus senyorials de la Barcelona de l'època. Varen tenir un fill i 5 filles, de les quals 2 van morir de meningitis en plena infantesa, durant una de les múltiples epidèmies que assolaren la ciutat durant aquests anys. Él se preocupaba mucho de sus hijos, les tenía muchísimo cariño y les fomentaba mucho que ellos supieran desenvolverse en cosas manuales que les pudieran servir el día de mañana, porque indudablemente ellos tenían una posición creada por él, porque él no la había heredado en absoluto, creada por él, y siempre tenía miedo de que algún día pudieran perderlo, lo que tenían de él, de su fortuna, y que se pudieran valer por sí mismos. Entonces yo recuerdo que contaban de que cuando pues en costura aprendían a hacerse pues un vestido o algo así, mi abuelo luego les premiaba pues en la modista que tenían, pues regalándoles otro. Mi madre recordaba que le gustaba cocinar y a pesar de que en aquellos entonces pues tenían cocinera y un servicio espléndido, pues cuando ella hacía algún plato y su padre lo ponían en la mesa y lo comía, pues su padre siempre le hacía un regalo porque les fomentaba mucho que ellos supieran valerse por sí mismos y que no fueran simplemente unas chicas, unos chicos de sociedad. Entonces también pues los sentó a la mesa muy pronto, no dejándolos en manos del servicio, para educarlos y para que participaran de las conversaciones de la familia y tuvieran un ambiente más familiar y más en consonancia con lo que tenían que vivir después ellos, que no se limitaran al ambiente del servicio, que naturalmente pues no podía ser el mismo que el de ellos. El Liceu barceloní era un dels ambients socials que la família Garcia Fària Muntenys freqüentava assíduament. El pare de família era un wagnerià reconegut, fins i tot quan per primer cop es va representar una obra de Richard Wagner al nostre país, Parsifal, l'enginyer va assistir a totes i cadascuna de les 14 sessions, des de la seva llotja al primer pis del Teatre del Liceu. No totes les vivències associades al Liceu foren, però, felices. El 7 de novembre del 1893, la seva dona resultà ferida en l'atemptat dut a terme per Santiago Salvador. Com a resultant, va perdre el fill que esperaven, i també un germà va estar a punt de resultar-ne afectat. Creo que le gustaba muchísimo Wagner, le gustaba la música y aun cuando él tenía despacho en Madrid por su trabajo y eso, siempre que estaba en Barcelona tenían un palco en el Liceo. Y de este palco, precisamente, recuerdo una anécdota que, no sé si ustedes sabrán, pero cayó una bomba en el liceo, tiraron una bomba en el liceo. Y uno de sus hermanos tenía un asiento precisamente donde cayó la bomba y entonces no se permitía entrar a la gente cuando había empezado ya el acto. Y así salvó su vida.
Y nosotros teníamos el palco, porque lo recuerdo que nos llevaban de pequeños, en el primer piso. Y dieron a mi abuela con la bomba y él la sacó en brazos de allí. Pero le gustaba muchísimo la música y las artes. Era una persona, se puede decir que increíblemente completa. Amb la revolució industrial, la burgesia catalana va desencadenar un autèntic moviment de renaixença de caire cultural i nacionalista. Pere Garcia Fària no fou aliè a aquest fet social que es manifestà tant en la seva afecció a la pintura i les antiguitats com amb la seva relació amb els artistes i intel·lectuals de l'època. El cercle del Liceu n'era un dels llocs que freqüentaven. Encara avui, aquesta institució recrea i manté l'esperit d'aquests interessos culturals en els que la pintura ocupava un lloc fonamental. El 30 de juny del 1891 fou aprovat el Proyecto de Saneamiento del Subsuelo de Barcelona, el més important de tot el conjunt de l'obra de Garcia Fària i un dels temes fonamentals al llarg de la seva vida. Com a president de la secció de Ciències Exactes i Naturals de l'Ateneu Barceloní, ja es preocupava d'aquestes noves tècniques 8 anys abans de la confecció del pla. Pere Garcia Fàries va entendre perfectíssimament que era necessari un pla de sanejament. I va tenir la sort de poder-se apoyar en el pla Cerdà, que prèviament havia dissenyat d'una forma global l'ocupació de tot el pla de Barcelona fora del recinte emmurallat de la Ciutat Vella. Però també es pot dir el contrari. La qualitat del Pla Cerdà, molt gran per si mateixa, va ser magnificada, va tenir un suport molt gran gràcies precisament a haver trobat a un professional de la talla de Pere Garcia Fària. El pla de sanejament de Garcia Fària és el complement ideal, indispensable, perquè el Pla Cerdà hagi pogut assolir, encara que no totalment degut a les degradacions posteriors que va sofrir, però que hagi pogut complir els seus objectius essencials, que és fer una transformació del sòl d'una manera racional al servei dels ciutadans i de la seva qualitat de vida. Malgrat l'importància d'aquest projecte, el treball de Pere Garcia Fària és pràcticament desconegut fora dels ambients tècnics. Quan em vaig fer càrrec del servei de clavegueram de l'Ajuntament a l'any 61, jo no coneixia pas que existís el Pere Garcia Fària com a enginyer de camins i planificador de la xarxa de Barcelona, sinó que em vaig trobar amb una xarxa normalitzada, amb unes característiques molt correctes de disseny, en què s'hi notava una mà planificadora. Aleshores va ser quan, a través de buscar els antecedents, vaig arribar a conèixer aquell meravellós pla que va fer en una època, en el començament de Barcelona, i que encara avui dia és quelcom a tenir en compte. El pla de Garcia Fària va situar Barcelona, París i Londres dins del grup de ciutats capdavanteres d'Europa amb la racionalitat de l'estructura urbana. Amb la inversió que fa avui Vila Olímpica, Barcelona recupera l'endarreriment dels últims anys i es torna a situar en el lloc capdavanter que li pertoca també en aquest tema. Encara avui podem considerar que es tracta d'un projecte modèlic. Al llarg de més de 400 pàgines analitza els antecedents del clavegueram barceloní, amb les deficiències del moment, i presenta les solucions per tal de solucionar les necessitats de la ciutat
a partir d'una perspectiva global. L'enginyer Pere Garcia Fària fou un defensor de la corrent higienista basada en la teoria d'Hipòcrates, metge de l'antiga Grècia, que afirmava que la salut de les persones depenia de les condicions higièniques del propi entorn. Per a Garcia Fària, una xarxa de clavegueres adequada era l'únic mètode per eliminar les epidèmies que de forma periòdica assolaven Barcelona. Alguns dels plànols del projecte presenten un estudi detallat de les malalties més freqüents, fet casa per casa en els carrers on l'índex de mortalitat era més alt. Els resultats foren esfereïdors. Un altre vessant important del Pla de Sanejament de Barcelona era l'estudi de les conques hidrogràfiques per les que discorria l'aigua de la pluja. Es partia de dos factors determinants. D'una banda, la topografia de la ciutat que provocava una baixada ràpida des dels turons fins al pla, on s'entollava. D'altra, tenia en compte que les pluges torrencials són característiques de la Mediterrània. D'altra banda, es fa necessari assolir l'evacuació de les aigües brutes d'una forma sistemàtica i ràpida, fet que s'aconsegueix amb descàrregues d'aigua a cadascun dels indrets de la casa on es produeixen. Garcia Fària va valorar en 200 metres cúbics les necessitats diàries d'una família mitjana. Aquesta xifra, que pot semblar raonable encara avui, esdevenia utòpica aleshores, quan l'aigua corrent no existia per la major part dels barcelonins. A finals del segle XIX, en iniciar-se les obres del projecte, Barcelona tenia 31 quilòmetres de clavegueram de tipus unitari, és a dir, tant per les aigües pluvials com per les aigües brutes. La major part s'havien dut a terme a l'època romana primer i a l'edat mitjana després, durant el regnat de Jaume I. Les clavegueres romanes eren un sistema complet i desenvolupat. En canvi, les clavegueres construïdes a l'edat mitjana no s'establien com a xarxa sistemàtica de la urbanització exterior. El projecte de Pere Garcia Fària les allargava fins a 212 quilòmetres i en l'actualitat encara representen el 20% de la xarxa en funcionament. La complexitat dels sistemes de sanejament és relativament recent. Va unida a l'augment de població de les ciutats com a conseqüència de la revolució industrial. També aquest sistema de treball, que establia nuclis laborals compactes, produïa residus fins aleshores inexistents i que s'havien d'eliminar. Garcia Fària havia previst tots i cadascun d'aquests diversos factors. També va preveure el desviament del riu Llobregat a l'alçada del municipi de Sant Boi. L'aportació de Vila Olímpica és la instrumentació, la realització de la voluntat política actual d'obrir la ciutat al mar. Pere Garcia Fària ja havia pensat, ja havia ideat una ciutat oberta al mar. Avui, des del port quasi fins al Besòs, avui s'obre una porta gran de 5 quilòmetres de Barcelona en el mar Mediterrani. Un altre element important era la utilització de les aigües brutes com a abonament per les hortes que s'havien de crear en les planícies de Gavà i de Castelldefels. El litoral marí també va ocupar la seva atenció des d'una doble perspectiva, com a professional i com a ciutadà. Tots els anys estiuejava amb la família a la localitat de Caldetes. D'altra banda, Garcia Fària va projectar l'antic port d'Arenys de Mar. El seu treball incansable i la seva visió de futur no li evitaren ni problemes ni enveges.
se preocupaba mucho de que las obras verdaderamente pues estuvieran bien hechas, porque claro, estaba también en ello iba su prestigio. Y como era una persona que se preocupaba mucho, pues claro, iba a las obras y atendía a las obras. Entonces, por lo visto, cuando empezaron las obras de estos albañales, pues él fue y en una revisión se dio cuenta que no ponían el material que él había dicho. Y entonces dijo que él no seguía las obras porque aquello no podía ser. Indudablemente se ve que si aquello lo hacía pues una compañía que ponía material malo y bueno, se sacaba su beneficio, como siempre ha pasado en la vida. Entonces aquel señor, pues claro, perdió mucho dinero o dejó de ganar mucho dinero y entonces pues se ve que mandó cerrar una especie de viguetas de madera por donde él tenía que pasar para revisar las obras. Pero nuevamente uno de sus obreros lo avisó que se había enterado de que pasaba esto y felizmente pues no le pasó nada porque él no pudo. Se comprobó de que se había cerrado la vigueta y que él tenía que pasar por allí. A Barcelona, on vivia Pere Garcia Fària, creixia cap a dalt i abandonava el recinte històric del perímetre emmurallat. Amb la creació de nous nuclis d'assentaments urbans, es feia necessari facilitar les comunicacions entre les zones residencials i els centres públics i de treball. Barcelona estava deixant de ser una ciutat a l'abast dels caminants, encara que per un obrer especialitzat era impossible pagar amb el salari diari el recorregut d'un tramvia. Això propiciarà que les edificacions per allotjar els obrers es situessin a les proximitats de la zona de treball. En canvi, els professionals liberals, els funcionaris, els terratinents i, en general, la burgesia barcelonina anava desplaçant l'àmbit familiar i el del treball a les proximitats de l'eix definit pel Passeig de Gràcia. El marc històric en el que va viure l'enginyer Pere Garcia Fària està ple de fets ben importants, tant a nivell estrictament polític com en el camp social. La nova realitat barcelonina s'evidenciava en manifestacions culturals que varen esdevenir un dels mitjans per fer palesa la prosperitat d'una ciutat. Les novetats i les innovacions ciutadanes tenien per fi un ampli ressò en una ciutat que incorporava any rere any elements modernitzadors com els transports comunitaris o la il·luminació elèctrica a les vies públiques. Els visionaris com Pere Garcia Fària facilitaren una millora diària i constant a tot un conjunt de ciutadans que no sempre estaven d'acord amb les seves aportacions. Ildefons Cerdà i Pere Garcia Fària descansen ben a prop, un de l'altre, en el cementiri de Montjuïc. Cap dels dos va rebre en vida el reconeixement que la tasca duta a terme es mereixia. Al llarg dels últims anys d'Ildefons Cerdà, se'n va fer una valoració real de l'importància de la seva obra. Pere Garcia Fària continua sent, encara avui, el gran desconegut per una societat que li deu l'accés a la forma de vida urbana com ara la coneixem. Els Jocs Olímpics de 1992 és, sense cap dubte, el més important repte que Barcelona assoleix en el present. Aquest esdeveniment també canviarà de forma determinant la fisonomia d'una ciutat i potser els nets dels qui treballen analitzaran amb curiositat 100 anys més tard les fites aconseguides. Avui i demà es donen la mà també en el camp del sanejament, en una Barcelona que canvia, evoluciona i es modifica dia a dia. Aquest treball és, però, sovint desconegut. El projecte SICTRAP consisteix en poder llegir la pluja que cau sobre les diferents parts de la ciutat, en paral·lel conèixer els caudals que circulen per dintre de les clavegueres i en funció d'aquesta informació prendre decisions de forma que els caudals es puguin desviar cap als llocs del sistema de clavegram que estan menys carregats, evitant d'aquesta manera que hi hagin inundacions. En paral·lel,
es tenen de construir uns dipòsits de retenció que eliminen el flux d'aigua de forma que l'acumulen en els moments crítics i després la deixen anar de forma progressiva sense sobrecarregar el clavegueram de la ciutat. En tots aquests sistemes en funcionament aconseguirem de forma molt apreciable disminuir el risc d'inundacions a la ciutat de Barcelona. Barcelona, tot i que poder no n'és gaire conscient, deu molt de la seva singularitat a projectes vertebradors de grans enginyers. Recordem els plans d'Ildefons Cerdà i de Garcia Fària, el gran passeig marítim des de Castelldefels fins al Besòs del Josep Maria Ortega, el pla metropolità de l'Albert Serratosa, el pla de la costa de l'Albert Vilalta. Aquest tipus d'actuacions són les que han anat estructurant la ciutat, aquesta ciutat que avui el món descobreix amb admiració.